Abans d'entrar en antena, en aquest segon tram de carrer Major, li he demanat al nostre realitzador tècnic alguna cosa relacionada amb Europa. L'himne d'Europa, per exemple, és l'himne de l'alegria, m'ha contestat ell. I jo li he dit, doncs, sigues creatiu. I la seva creativitat ha aflorat en aquest programa en forma de Miguel Ríos. No ho sé, ara li preguntarem a la nostra convidada què li sembla que haguem escollit avui per endinsar-nos en aquesta secció precisament que estrenem d'Europa i que ens anirà acompanyant en periodicitat quinzenal aquí a Carrer Major aquesta temporada. Ella és la responsable de Europe Direct Tarragona, Marta Domènech. Molt bona tarda, benvinguda. Molt bona tarda. Com estàs? Doncs molt bé, encantada de poder començar aquesta col·laboració amb vosaltres aquesta temporada. Escolta, el plaer és nostre perquè descobrirem moltíssimes coses entorn d'Europa. Europa, ens omplim la boca d'Europa, no ho sé, ara em ve el cap, per exemple, els fons Next Generation, que en parlàvem tot just fa una hora amb el president d'Impuls, Catsut, però que alhora ens manté en tants interrogants. Doncs sí, jo crec que, de fet, això que dius ara dels fons Next Generation farà que la gent se n'adoni un altre cop de que som Europa. Ens n'havíem oblidat. L'estat espanyol, quan va entrar a la Unió Europea, hi va haver una injecció de diners brutal, i tothom parlava d'Europa, però amb els anys això s'ha diluït. De fet, quan es va inaugurar l'AVE del Camp de Tarragona a Madrid, es va fer amb un 75% de finançament europeu i no hi havia ni una sola bandera europea. Per tant, la gent se n'ha oblidat una miqueta de què és Europa, o fins i tot Europa la veu molt lluny i no és així. I amb els fons Next Generation, doncs crec que és l'oportunitat per tornar a fer que la gent se senti que forma part d'aquest projecte comú. Parlem d'Europa potser en el camp esportiu, amb la Champions League o amb l'Europa League. Sí, és una Europa diferent, una Europa més gran, perquè és una Europa que aplega a tots els països del continent europeu. Nosaltres en aquests moments només en som 27, però déu-n'hi-do la representació cultural i política que hi ha d'aquest continent. O quan arriba el mes de maig amb el Festival d'Eurovisió. Igual, tot i que allí també hi ha països fora d'Europa. Allí passen coses rares. Passen coses molt rares. Descobrirem moltíssimes coses, els ho ben asseguro, en aquests espais que, a més, tots vostès podran recuperar des del servei de ràdio a la carta del programa. Marta, abans de seguir, he vist que feies, que dubtaves, feies certa senyal quan jo he dit que l'himne de l'alegria és l'himne d'Europa? L'himne d'Europa és la novena sinfonia de Beethoven. L'himne de l'alegria està basada en la novena sinfonia de Beethoven. Per tant, sí i no. Tenia raó i, de fet, des de la Unió Europea fa uns anys es va agafar l'himne de l'alegria, la cançó mítica de Miguel Ríos, com a representativa d'una de les moltes versions que s'ha fet de l'himne d'Europa. Però oficialment hem de dir que l'himne d'Europa és la novena sinfonia de Beethoven. Fa uns anys aquí a Tarragona un taller de músics tradicionals van fer una versió esplèndida. Sí? Amb instruments tradicionals catalans. Per tant, de versions n'hi ha moltes. De lletres, oficialment no en té. Sí que a Catalunya hi ha una versió basada en un poema de Joan Maragall. Buscarem aquesta versió, i et prometo que l'himne d'alegria el posarem tan poques vegades com... No molesta. No, de cap manera. Sí que a mi se'm fa una mica estrany perquè, clar, per mi és un himne oficial, és com si cada vegada que comencéssim un programa poséssim els segadors. Home, no ho sé, En aquest sentit, sí, però per una altra banda, penso que és una manera de donar a conèixer també Europa a través de les cançons, per què no? Que patriòtics que quedaríem, si poséssim cada dia l'arrencar a l'himne de l'alegria. Sí, però això que una mica sí que estranya, però clar, perquè tinc aquest coneixement diferent de la majoria de gent, no? Escolta, Marta, què ens passa que ens espantem davant de la paraula Europa? O què ens passa que les notícies d'Europa, quan ens les expliquen per la ràdio o quan fullegem el diari, canviem d'emissora o girem pàgina? Europa ens queda lluny. Europa és complicada. Si una administració pública en la que formen part 27 estats membres, cadascú amb les seves característiques, cadascú amb el seu govern, tots pensant diferents, però amb un govern únic,
Això d'entrada ja es veu que és molt complicat. No sabem com funciona Europa. No sabem què implica Europa per la ciutadania, què suposa per la ciutadania. El que passa és que a vegades jo també em plantejo, si ara sortíssim al carrer Major i preguntéssim quines són les funcions del Congrés dels Diputats, quines són les funcions del Senat d'Espanya, quines són les funcions del Parlament de Catalunya, quines són les funcions del ple de l'Ajuntament de qualsevol de les localitats nostres. Les sabríem? Ens les sabria contestar la gent? Jo crec que no. Ens falta aquesta cultura política. Potser hem barrejat la política amb els partits polítics, i en canvi no tenim aquesta cultura de saber doncs, com funciona políticament, administrativament, la nostra societat. I per això ens queda una mica lluny a Europa. Però en canvi ara hem fet el crit al cel quan hem vist que la guerra és a les portes d'Europa davant d'aquesta invasió russa d'Ucraïna. Sí, sí, ara li han vist les orelles al llop. Clar, no totes les guerres són iguals. Aquesta no és que ens toqui de prop, és que ens toca, com has dit tu, a les portes. Per això ens has esfereït més. Va, posem nom i cognoms. Europe Direct Tarragona. Davant de quin organisme o de quin ens ens trobem? Doncs la xarxa Europe Direct és una xarxa de gairebé 500 centres que estan repartits en els 27 estats membres de la Unió Europea i la nostra missió és donar a conèixer Europa, donar a conèixer les polítiques europees, ajudar a la ciutadania europea en aquells temes que li afecten directament relacionats amb Europa i que no sap per on tirar. Nosaltres estem a l'Ajuntament de Tarragona des de l'any 2009. Cada 3, 4, 5 anys, depenent de quan decideix la Comissió Europea, ho treu a concurs. Nosaltres des del 2009 hem anat guanyant tots els concursos i ja des de les dues últimes generacions de Centres Europe Direct, nosaltres ens vam presentar amb la vocació de donar veu i de portar Europa a tota la província de Tarragona. Parlo en plural, però en realitat sóc jo, només hi estic treballant jo, per tant, és limitat els llocs on puc arribar. Em centro més en la ciutat de Tarragona perquè és allí on estic treballant. Jo sóc treballadora de l'Ajuntament de Tarragona, però sí que també fem incursions doncs, fins i tot a les Terres de l'Ebre. El que hem deixat més a banda potser és el Penedès perquè ells tiren més cap a Barcelona. Però, de fet, també hem anat, per exemple, a Montblanc a fer activitats, hem anat a l'Hospitalet de l'Infant a fer activitats. Vull dir que ens intentem moure per tota la província d'una manera o d'una altra. I en tots aquests anys, quines són les fites que s'han aconseguit o allò que ha pogut prosperar gràcies a aquesta oficina, gràcies a Europe Direct Tarragona? En són moltes. Cada oficina està com especialitzada en temàtiques diferents, perquè tots formem part, jo crec que el 99,9% d'entitats públiques. És un servei que no s'hi guanyen diners amb els diners que et dona la Comissió Europea. No pots fer negoci. Per tant, les administracions que opten en aquest servei saben que els costa uns diners. Intentem que siguin els mínims possibles, però això té un cost. Per tant, només pertanyem a institucions públiques, però estem des d'ajuntaments, a diputacions, governs regionals, fundacions, associacions. Per tant, tots ens dediquem a coses diferents. Tot i que estem obligats per contracte a donar informació a tota la ciutadania que ho fem i a treballar en diferents àmbits, és veritat que des de Europe Direct Tarragona, des del primer dia, hem posat molt l'agulla en tots aquells temes que tenen a veure amb el món educatiu. Des de la universitat fins pràcticament a infantil, perquè ho toquem tot. Quan dius món educatiu, parles, per exemple, d'aquests projectes com Enius o... Llavors, dins del món educatiu, el que fem és, en aquests moments, bàsicament, a primària, a cicle superior de primària, a tercer d'ESO i batxillerat, a més, després ja de la universitat i alguns cicles formatius en aquells que ens ho demanen, fem xerrades sobre què és la Unió Europea, quins són els orígens, el funcionament de les administracions, perquè és temàtica curricular que als professors moltes vegades els costa molt d'explicar-ho. I llavors nosaltres fem aquestes xerrades. I des de fa molts anys, fa uns 10 anys ja, vam iniciar un projecte amb la Universitat Rovira i Virgili que era la simulació del Parlament Europeu. De fet, és una bona pràctica que ens han copiat arreu d'Europa perquè a nosaltres ens ha funcionat molt bé. I què vol dir això? Doncs, com se simula doncs el Parlament una simulació. Europeu? Els alumnes de la universitat es converteixen en eurodiputats i eurodiputades de diferents partits polítics i de diferents nacions. Aleshores, es treballa sobre uns temes i a la universitat es fan informes jurídics, es treballen ideològicament segons la família política a la que estan escrits i després al final de l'activitat es fa una simulació del que és un ple, és a dir, que
es fan les propostes, es voten davant d'una presidència i després els acords els enviem al Parlament Europeu a Brussel·les. Això ho hem traduït en un llenguatge més senzill per a batxillerat i també per a primària. I això penso que en aquests moments és una de les activitats que a mi em fa sentir més contenta perquè cada any en fem més i a les escoles els agrada molt perquè és una manera dels nens de veure com funciona des de dins una administració, a banda de que treballes després el llenguatge escrit i oral, la interpretació, vull dir, moltíssimes altres coses. I a més, a través de la canalla es pot entrar també a les llars i fer pedagogia més enllà de tot el que s'explica dins de les aules. Pel que dèiem, és molt interessant que les noves generacions pugin fortes amb tot el que té a veure amb Europa, però si a més es pot anar picant pedra ja amb els adults, millor que millor. Parlaves dels convenios, ja no existeixen. Ja no existeixen? Des del 2014 no existeixen. Ai, mira, m'he quedat atreçat. Els Erasmus Plus. Els Erasmus Plus, ja anava a dir, el Sòcrates, també jo i el Sòcrates. També, a veure, el 2014 la comissió es va, bueno, una mica abans, perquè allà les coses tarden molt en debatre's i aprovar-se, però en el 2014 va aparèixer aquest programa que és Erasmus Plus. L'Erasmus és, sens dubte alguna, el gran programa d'èxit, el gran èxit, fins i tot jo diria que publicitari, de la Unió Europea. I n'estaven tan orgullosos que el que van fer és acollir tots els programes educatius en un sol programa. En aquests moments, Erasmus Plus afecta a tothom, perquè al llarg de tota la nostra vida aprenem, des que naixem fins que ens morim. Evidentment que hi ha uns programes o uns apartats més destinats a l'educació reglada, que són els que abans coneixíem com convenios, per exemple, són els que es fan bàsicament als instituts, també a algunes escoles de primària i també molt en formació professional. Però, de fet, l'altre dia veia jo un projecte d'Alemanya que estava fet amb llars d'avis. Per tant, Erasmus Plus en aquests moments ens afecta a qualsevol de nosaltres. Molt més homogeni, entenc, sota aquesta nomenclatura. Hi heu notat diferències? És a dir, des que es treballa en aquesta línia, des que es fa aquesta pedagogia centre a les aules, percebeu que hi ha més coneixement d'Europa? Sí, però quan la canalla surt de les aules o de batxillerat o dels instituts, de la universitat, després se n'obliden un altre cop. Però sí, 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 es nota. I es nota també amb les consultes que et fan. O, per exemple, que l'altre dia em vaig trobar uns pares que em deien que el seu fill aquest estiu, gràcies a un concurs de la Unió Europea, ha pogut visitar diferents països pràcticament sense gastar-se un euro, perquè li va tocar un dels viatges de l'Interrail que se sorteja entre tots els joves que fan 18 anys i que, a més, els hi donen uns diners de butxaca, un pocket money que se n'anomena. I va estar durant 17 dies donant voltes per Europa. Aquesta gent després se n'oblida poc ja del que és Europa. Caram. I automàticament qualsevol cosa que passa o que fa sap si Europa ja està al darrere o no, o de quina manera se'n pot aprofitar, perquè no es tracta només de saber que Europa està allí, sinó que tenim tota una sèrie de drets com a ciutadans europeus. Mira, ara assenyales una cosa que va molt bé per introduir una altra qüestió que anirem tractant al llarg d'aquestes seccions que ens acompanyaran tota la temporada, que és que Europa és molt més del que ens pensem darrere nostre i darrere del que legislen les nostres administracions. Evidentment. Hi ha estudis que diuen que més del 80%, l'última vegada que em vaig llegir un, posava el 82% aproximadament de legislació que ens afecta en el nostre dia a dia, està basat en directives europees. Com per exemple, què és? És a dir, què ens creiem, per exemple, que ens arriba perquè així ho dicta la Generalitat o el govern de l'Estat o un ajuntament? Una cosa que en els propers mesos a tots ens afectarà i en alguns llocs ja ens afecten i segur que algunes de les persones que ens estan escoltant ho estan ja visquent a casa seva, que és la recollida selectiva. Sí. No s'està fent bé. Fa molts anys que parlem de recollida selectiva. Fa molts anys que hi ha contenidors de diferents colors i encara fem la recollida selectiva malament. I a través d'una directiva europea se'ns obliga que abans del 2030 la recollida selectiva s'arribi amb unes xifres que ara per ara gairebé tothom està molt lluny. Per tant, els porta a porta. Les targetes intel·ligents per obrir els contenidors. Tot això és perquè hi ha una directiva europea que obliga els ajuntaments, la Generalitat, a legislar per tal que això variï. Temes de medicaments, temes
dels aliments, de la qualitat dels aliments, per exemple... Veig molt lligat tot als objectius de desenvolupament sostenible, aquesta agenda 2030 de les Nacions Unides. Sí, totalment. Però també, per exemple, el roaming. El fet de que nosaltres ara puguem viatjar per tota Europa sense haver d'estar pendent cada moment de desconnectar les dades o anar pidolant la clau del wifi, com fèiem fins no fa massa, doncs tot això ve donat per tota una sèrie de normatives, de lleis, de directives, de reglaments europeus que els estats estan obligats a acceptar i a transposar a la seva legislació nacional. Hem d'entendre, per tant, els estats o el govern de la Generalitat com un intermediari a l'hora de vehicular aquesta llei que ens arriba d'altres instàncies europees a l'hora de que es practiqui i es compleixi per part de la ciutadania? Sí, fins i tot hi ha una anècdota, no?, que molt sovint m'ha trucat d'ajuntaments, sobretot quan comencen legislatures, et truquen de diferents ajuntaments. És que volem optar a fons europeus. Com hem d'anar a Europa? No has d'anar a Europa perquè ja ets a Europa. Evidentment, hi ha una sèrie de fons que... Això és el que crida més, tinc la sensació. Quan hem de tocar la butxaca... Però, per exemple, els fons Next Generation no es demanen a Europa, es demanen o a la Generalitat o al govern de l'estat espanyol. Tenim una idea de que Europa està allà, no, nosaltres som Europa i els ajuntaments on poden aconseguir molts diners gràcies a Europa és a través de programes que es gestionen des dels diferents departaments de la Generalitat o des dels diferents ministeris. Això també és bastant desconegut. Per tant, al començament de parlar dels Next Generation deien, bueno, ja veurem quants n'arribaran a Tarragona, perquè clar, en el cas nostre, no, l'Ajuntament, a veure si tindrà capacitat, bueno, l'Ajuntament demanarà uns quants de milions d'euros, però ens arribaran uns quants milions d'euros, que això de seguida està dit. Però és que a banda d'això, a través de la Generalitat també es faran actuacions amb Next Generation, a través de l'Estat també, però és que a través de fons que donarà l'Estat o la Generalitat, empreses també estaran fent aportacions en el territori. Per tant, ja s'està dient que segurament en el període del 21 al 26 arribaran en el territori els mateixos diners que han arribat des del dia que va ingressar Espanya a la Unió Europea. Això són molts i molts diners. Haurem de veure si som capaços de gestionar-los tot en el temps. No hi ha pròrrogues possibles. Fins al 23 sortiran les convocatòries, fins al 26 tenim temps d'executar-les. Més enllà ja no es podrà fer una pròrroga. Haurem de veure si administrativament tots plegats estem capacitats per poder-ho assolir. Ara que ha sortit el tema, hi ha qui dubta de si aquests diners acabaran arribant, de que, sí, com clar que sí, hi ha passat arribarà. Altres vegades amb les ajudes, per exemple, per fer front a tancaments de la pandèmia o a restriccions, les que siguin, de la Covid, aquestes no han acabat d'arribar. Els fons europeus Next Generation... Hi ha una part molt important dels ERES, per no dir pràcticament tota, que ha arribat gràcies als fons Next Generation. Fons Next Generation no, però els fons ReactU, però són el mateix tipus de fons. Fons que s'han fet específicament per a la recuperació postpandèmia de la Unió Europea. O sigui, els ajuts que s'estan donant a empreses provenen d'ajuts europeus, bàsicament. És que els estats no tenen més diners dels que tenen. D'on surten aquests diners? Doncs per primera vegada a la història la Unió Europea s'ha endeutat. Fins ara la Unió Europea funcionava amb aquelles aportacions que feia cada estat en funció de la seva població, a més una sèrie d'IVAs que anaven directament a les arques de la Unió Europea i algun ingrés més d'aquests, però que era molt, molt poc important. Tants no tenim, tants en gastem. Per primera vegada a la història, la Unió Europea ha decidit endeutar-se en els mercats internacionals. Això no ho va fer a la crisi del 2007-2008. No sé si recordeu les imatges de Grècia, que deien que quebraria com a estat i que al final no es va produir aquest fet. En aquest cop s'ha actuat molt de pressa. O sigui, prendre una decisió en 2 o 3 mesos a la Unió Europea és impensable perquè són 27 estats membres, tots amb dret de veu i vot, i veto. Per tant, arribar amb acords per poder tirar endavant amb rapidesa algunes accions és molt difícil i s'ha aconseguit i els diners doncs venen dels mercats internacionals i s'hauran de tornar... Aquí, això és perillós també. Sí, s'hauran de tornar amb uns interessos baixíssims i a més que alguns dels impostos sobre temes energètics i tal aniran a parar a les arques de la comissió per tal de fer front a aquests diners. Ho deia abans, els diners són els que són i no tenim la maquineta. Vull dir, això sí que són limitats,
però bueno, esperem que tinguem aquesta capacitat de poder-lo gestionar tots els que arribin i, si no, al màxim. De fet, cada any queden molts fons que venen de programes europeus que no... Més que per cada any, no m'he explicat bé. Cada mandat o... Cada període financer, que són períodes de 6 anys, sempre en queden que no s'han pogut utilitzar perquè no es tornen i, bàsicament, és culpa de que no tenim capacitat per produir projectes i després gestionar-los. Ja en produirem, ja els produirem nosaltres. I tant, també hi ha fons pels mitjans de comunicació, sí? I pels mitjans de comunicació com els nostres, com els de quilòmetre zero. A la Unió Europea es parla molt també de quilòmetre zero. M'ha fet gràcia, m'ho he apuntat, perquè el quilòmetre zero i la proximitat és molt important i cada cop més important a la Unió Europea. I també tenim fons per les emissores locals. Per tant, quan surtin, estarem en contacte. Marta, la setmana passada la presidenta Ursula von der Leyen va pronunciar el discurs sobre l'estat de la Unió. Què és el discurs sobre l'estat de la Unió? I què va dir en aquest discurs i en aquest context en què ens trobem de crisi per tots cantons i de patacades que ens arriben per moltes bandes? El discurs de l'estat de la Unió el coneixem com el Soteu. A les xarxes socials, si poseu l'etiqueta Soteu, veureu tot el que es diu d'aquest discurs. És una mica el mateix que sentirem, em sembla que és la setmana vinent, que el Parlament de Catalunya ja l'està. Sí. El president Aragonès també farà el seu discurs, no? O que no fa massa en va fer un Pedro Sánchez a Madrid. Doncs, bàsicament, és el mateix. El que fa la presidenta von der Leyen és fer un repàs del que ha passat durant l'any i després quines són les seves propostes. Estem acostumats en el Soteu a que ens donin molta informació. Enguany ha estat una mica, allò, potser massa i tot, eh? I ara, a partir de les properes setmanes, s'aniran concretant moltes de les coses que va dir la presidenta von der Leyen. Però sí que hi ha com a 5 temes que nosaltres destaquem, que és el compromís amb Ucraïna. És un compromís ferm i s'ha pogut veure amb les constants visites que la presidenta von der Leyen ha fet en un país en guerra. Això, bueno, les guerres avui han canviat, no són com les del segle XX, però tot així xoca veure com, per exemple, la convidada d'honor del Soteu, de l'Estat de la Unió, del discurs, va ser la dona de Zelensky, la senyora Zelenska, i 2 noies poloneses, que són les de les primeres que van començar a acollir refugiats i que han treballat molt per tots els refugiats que venien d'Ucraïna. Van ser els convidats d'honor d'aquest discurs. I, evidentment, el primer punt va ser aquest compromís amb Ucraïna que seguirà. A més, també es va parlar de l'energia, de les mesures que es prendran davant de la pujada de preu i el consum. En les properes setmanes es faran nous anuncis. Alguns a nosaltres ja no ens afectaran tant, perquè nosaltres ja tenim un estatus diferent a la resta d'Europa, allò del que diuen de la solució ibèrica, sí, que tenim els preus congelats del gas. Segurament això acabarà afectant a tota Europa. Per tant, nosaltres en aquest sentit potser ens afectarà poc, però segur que s'anunciaran més mesures. També se seguirà treballant en el Green Deal, en el pla de recursos mediambientals europeu per un futur sostenible i més estable. I es va anunciar que l'any 2023 serà l'any de la formació i la formació contínua. De fet, serà l'European Year of Skills. Skills és una paraula com una mica complicada de traduir, de les capacitats que tenim, les diferents capacitats que tenim. Encara no sabem ben bé quina serà la traducció en català. Ens han dit per ara aquesta de Any Europeu de la Formació i de la Formació Contínua. En realitat, el que es vol és valorar aquesta formació continuada, que és la que farà que els treballadors puguin accedir a millors llocs de treball cada vegada, a nous llocs de treball que fins ara no existien i, sobretot, posar en valor la formació professional. I després, un enfortiment de les democràcies i la independència judicial, que això espero que, sens dubte, ens afectarà molt a nosaltres també, o això esperem. A banda d'això, també von der Leyen ha anunciat una iniciativa sobre salut mental. La Unió Europea s'està molt preocupat per una de les conseqüències pitjors de la Covid, a banda de l'econòmica, que ha estat aquest sorgiment d'aquest problema amb la salut mental entre gran part de la població.
Molt interessant. Ara a mi em faltaria temps per seguir preguntant i seguir incidint en alguns d'aquests punts, però ho haurem de fer en futures ocasions. M'agrada d'agrair moltíssim que hagis confiat en nosaltres aquesta temporada. Ens retrobem d'aquí 15 dies. Moltes gràcies a vosaltres per deixar-nos aquest espai i poder explicar a tothom què és Europa. Que vagi molt bé. Per cert, bona Santa Tecla. Igualment.